El nostre grup és un grup petit, però és un grup molt multidisciplinar que treballa en diferents àmbits, diferents projectes, que tots tenen com a fil conductor el fet que nosaltres treballem explorant l'aplicació al desenvolupament de les living technologies, és a dir, la creació de tecnologies sota principis de dissenys propis de l'enginyeria, però amb components biològics. I això ho fem amb diferents finalitats, unes més fonamentals, més d'entendre els principis que regulen aquests tipus de dispositius, però també amb una clara voluntat d'aplicació, ja sigui tant perquè sigui aplicacions biomèdiques o transferència tecnològica a nivell més industrial. En aquest sentit, per exemple, participem en un projecte de la Marató orientat a diabetes, en el qual participem en el disseny i construcció d'un dispositiu cel·lular capaç de regular la glicèmia dels pacients diabètics. O bé, per exemple, un altre projecte totalment diferent, on el que tractem és de valoritzar residus d'origen ramader, concretament els purins, fent una aproximació biotecnològica en la qual descontaminem els purins, i no només descontaminem, sinó que a partir d'aquests contaminants són capaços de produir certes molècules d'interès industrials, com per exemple adhesius de fusta. Aquí, per exemple, teniu un exemple d'un adhesiu que es permet enganxar la fusta com a substitutiu als actuals adhesius industrials que tenen certs riscos potencials de càncer, els que es fan servir actualment. Aleshores, en aquest sentit, treballem en àmbits molt diferents i és un grup integrat per enginyers, biòlegs i jo que soc físic. Doncs part de la feina que fem aquí és computació cel·lular i aquí hi ha transistors biològics, fem transistors, portes lògiques, són coses tretes de l'electrònica però fetes amb cèl·lules, i aquí per exemple està representada una porta lògica amb les seves 4 combinacions i treballem sobre paper com a superfície per poder a la llarga fer circuits escalables. I aquí, per exemple, es pot veure la difusió del senyal pel paper i això és part del que fem.